El filòsof Xavier Robert de Ventós. El Xavier Robert de Ventós el vam veure fa poques setmanes, de fet en vam parlar aquí en aquest programa amb la seva directora, amb l'Isona Passola, fent o participant en una pel·lícula, en un documental que es diu Catalunya-Espanya i que analitza les relacions entre Catalunya i Espanya. De les 40 persones que parlaven ens va cridar molt l'atenció les seves opinions, algunes de les quals són aquestes. Hi ha aquella frase hegeliana que diu per abraçar-se cal ser dos. Doncs jo m'agradaria abraçar-me a Espanya, però per abraçar-me primer m'he de separar. Jo em creia que estava al final d'alguna cosa i m'adono que estem al principi d'una altra que no sé quin és. A mi això ja m'agrada. Entre les coses que no sé quina serà, què serà l'estat? I què seran aquests estats? Si en el que sigui en aquests estats et contesto, jo en vull un. Jo crec que en necessitaré un. No és que el vulgui, jo crec que el necessitaré. Però no anant sent marginal i treure'ns d'un cop aquesta ploramiques, aquest ressentiment, aquesta reticència, aquesta ironia, aquesta amargor catalana, que és tan o més pesada que la prepotència castellana. Eren les paraules de Xavier Robert de Ventós en aquest documental. Xavier, bona tarda. Gràcies per ser al club. Deia el Xavier, suposo que vas veure la pel·lícula, no, Xavier? 40 opinions molt diferents, de gent molt diferents, de catalans, d'espanyols, gent amb tendències, amb opinions diferents, i deien que ens havien cridat l'atenció algunes de les reflexions interessants, com sempre, de les que fa el Xavier Robert de Ventós. Deies aquesta frase citant Hegel, que per abraçar-te a algú primer te n'has de separar. O si no seria narcisisme o magreig propi. Em vaig imaginar acariciat. Hi havia un senyor que ho feia, això, no? Hi ha alguna cosa de teatre, que es posen les mans així i fan veure que s'abracen. Aquesta és la situació ara mateix entre Catalunya i Espanya? Sí? Sí, sí. És aquesta? Sí, no, tothom en té aquesta imatge. Aquesta la tinc jo crec que és objectiva, que no és purament un sentiment o un ressentiment, sinó que es descriu una situació de fet. Va, ara m'explicaràs aquesta teoria, però anem, per exemple, per paraules, conceptes. Xavier Robert de Ventós és independentista? Sí. Sí. Sapiguem que avui tota independència és una interdependència. Jo com a todos, que deia aquell. Va, però tu vols la independència de Catalunya? Jo crec que necessitem la independència de Catalunya. Molt bé. Veuràs la independència de Catalunya, tu? No, però jo tinc criatures com aquests o més petits que potser sí, que crec que sí. Va, per tant, jo tampoc la veuré, la veuran ells. Bueno, tu estàs... No, home, a veure, quants anys teniu vosaltres? 16. Sí. Tinc 42, Jo estic a 12, 24 i 69. 69. Sou criatures tots. O sigui, ells la veuran, la independència de Catalunya. És probable que... Hi havia un rabí que deia no s'han de fer profecies, sobretot respecte del futur. Doncs jo no goso fer profecies i penso que la tasca dels filòsofs no és fer profecies, és més aviat... Hegel mateix utilitzava una imatge molt bonica, deia la filosofia, o sigui, la comprensió de les coses, obre les ales al tard del nit, quan les coses ja han passat. Això de voler anticipar, ja hem vist tots el que va passar amb els marxismes, les ideologies, que volien anticipar el que passaria i després si semblaven tan poc, el que arribava tan poc. Jo crec que els intel·lectuals, a més, ens equivocava més que la mitjana de la gent. Tothom s'equivocava, però el meu gremi ens vam equivocar substantivament i més que la mitjana de la gent normal. Tu has participat en política, a l'òrbita socialista, amic personal, un dels millors amics segurament de Pasqual Maragall. Pasqual no és independentista, evidentment no has de compartir la ideologia de tots els teus amics. Cada cop més. Cada cop és més independentista el Pasqual. Sí, obvi, no? Sí. És una qüestió de confiança. El Pasqual Maragall tenia una convicció de que hi havia a Madrid unes persones que venien de la institució libre, gent liberal, esquerrana, trempada, amics del seu pare, que han sigut mestres per mi, que per molt temps van pensar que aquestes persones sí que hi havia un grup, hi havia algú que, quan van guanyar els socialistes per primera vegada, van pensar que eren ells, que sí, que no els hi provocàvem sarpullido, com van fer. Jo no ho vaig creure. Jo creia que no, que l'intent d'explicar-nos era humiliant, a més. Jo vaig proposar que el que teníem que fer és intentar entendre'ls amb ells, perquè jo entenia, i entenc, és que jo si fos de Madrid m'emprenyaria a Catalunya igual, El fotut és que tenen raó, per la seva memòria històrica, per la seva situació. Això, aquests tios, ells... Per què si fossis de Madrid t'emprenyarien els catalans? Home, m'emprenyarien perquè, d'alguna manera, hi ha una tendència, quan estàs a Madrid,
a confondre lo real amb l'oficial. Nosaltres aquí, l'oficial i lo legal, algunes vegades he dit que la llei, els rics miren de passar-hi per sobre i els pobres per sota, i només els de mig tenen que passar a través. Aquí hi ha una sensació que la llei és una cosa... En canvi, allí, la llei, i a més, com deia Américo Castro quan descrivia España, España fue fuerte cuando fue su centro, cuando lo fue su centro, i débil cuando lo fue la perifèria. I nosaltres, gràcies a que els reis catòlics, diria, van unificar abans que els francesos i abans que els anglesos, ganamos la revolució geogràfica. Ens vam quedar una gran queixalada d'Amèrica. I van perdre la revolució industrial, perquè van seguir jugant a lluitar contra el moro, lluitar a ocupar... Però de totes maneres ells saben que la seva capacitat de ser un hombre imperativo, de unificar, de mandar, de galvanizar, de vertebrar, és el que sabien fer i el que han sabut fer. Tu expliques al documental que ells són uns prepotents i nosaltres uns amargats. Sí. Sí, una miqueta, Què tenim d'amargats, els catalans? Home, la queixa, la sensació de que no ens entenen, que és el més estrany, perquè només que dius que no ens entenen, ja fas així, et poses aquí, y ella es posa allí y dice, sí, yo quiero entenderte. Sí, yo cuando era joven subía a Montserrat, éramos unos, ahora habéis cambiado, estáis un poco cerrados, us habéis vuelto un poco... no cal posar-nos que ens entenguin. Això és, bueno, el pare... O sigui, no cal fer més esforços ja perquè ens entenguin? En sentit contrari, cal entendre'ls i estimar-los. Perquè entender és querer, no ho sé, però jo vaig escriure un llibre que es deia La Hispanidad i en defensa de la Hispanidad. Quan em van dir franquista, animal, és que trobo la hispanitat, el que no em sento és espanyol, però hispano sí, és estupendo, és el més divertit, el més interessant, el més patètic i emocionant que ha fet Espanya. Perquè tu t'has sentit dir que Xavier Robert de Ventós és independentista i espanyolista al mateix temps. Sí, clar. Que això s'explica com? No ho sé. Mira, jo vaig descobrir que jo m'havia dedicat a muntar una càtedra catalana a Nova York. Havia defensat al Parlament Europeu el català. Quan vam muntar el Col·legi de Filosofia vaig voler que vingués el Jordi Pujol en contra del criteri d'altres perquè ho inaugurés, perquè començava a haver un govern català a Catalunya i vaig dir, precisament, li hem de dir que quan una persona té la legitimitat que té molt més poder que un senyor que només té la legalitat. Per tant, el Pujol ha de ser molt més liberal que els altres. És el que li volíem dir. Escolta, sigues molt més liberal perquè tu, a més del poder, que també el tenia un governador civil, tens el prestigi. I això, escolta, guardem-ho. Doncs vull dir que jo tot això m'havia tocat, el do, la, mi, fa, sol. Ara, quan vaig... Tots tenim un moment que recordem la bombeta. I llavors, en el Parlament espanyol, un dia vaig sentir dos ministres socialistes que davant meu, que consideraven que jo era un socialista, m'explicaven com havien pres el pèl en els catalans. Fíjate com els hemos dado. Fíjate, en los trenes, encara ja hi havia aquest tema, fa 20 anys, les hemos dado los trenes y nos hemos quedado las estaciones y las vías. Lo que es infraestructura, lo que dura, lo que da pasta. Ja, ja, ja. Aquests senyors estan parlant de com m'han pres el pèl a mi. Jo no sóc un I allà et vas fer independentista? En aquell moment vaig dir, tot això que jo era molt sentido, molt sentit, no, hem de començar per la política, no per la cultura. A diferència del Gorimone respecte d'Europa. No. Deies això, que Pasqual... Perdó, i vull dir, i ho respectaran, perquè respecten... Oi que els castellans no els ofèn quan van a Bèlgica, a Alemanya, parlar l'idioma que es parla? Quan això sigui un país, ja no els crisparà, perquè ja serà en Itàlia l'italiano, en Catalunya el català, no els ofendrà tant. Deies que Pasqual Maragall cada vegada era més independentista. Durant un temps, suposo que les converses entre vosaltres dos, apassionades, com sempre, devien ser tu dient adéu Espanya, hem de dir, Pasqual, i el Pasqual deia, no, el que hem de dir és hola Espanya, no? Parafrasejant el seu avi. O sigui, la idea d'Espanya federal que tenia Pasqual Maragall al cap, després de la seva experiència de govern, després del que ha passat amb l'Estatut, el preàmbul del qual el va redactar Xavier Robert de Ventós i ja no se sap on és, aquest preàmbul, no? Ja el van escapçar a la primera. Després d'aquesta experiència és quan el president Maragall, diguem, ve a les teves i també diu potser no hi ha res a fer?